Hola, nens i nenes del Lluçanès. Des de l'EMAL us portem un repte teatral perquè pugueu fer a casa vostra amb les vostres famílies. Construirem titelles amb objectes quotidians. Ara ho veureu, us faig una demostració. La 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 la. Ei, estic anant a l'EMAL a fer classes de saxo. Ui, que vaig tard. M'encanta fer sustos a la gent! Toma, t'he sustat, oi? Hola, què tal, com esteu? Ai, estic molt constipat. Ai, quin rotllo és l'hivern. Ai, quin susto! Estava escalfant la veu per fer classe de coral. És l'última planta que em queda per tirar la meva poció. Ja! Barabam, barabom, xiquilipom! Quan tinguis els teus personatges creats, recorda gravar-los, així tothom ho podrà veure. Bu! Ja veieu que podeu utilitzar qualsevol objecte. Només es tracta que li fiqueu alguns elements per animar-lo i que li busqueu una veu, una manera de moure's, i així podeu crear una història, o vosaltres sols amb dos personatges o amb ajuda d'algun familiar. Prepareu una petita obra de teatre i ensenyeu-la als vostres familiars. Esperem que us hagi agradat molt. Adeu!